Permeteu-me dir que per mi és una gran satisfacció tornar a estar aquí a la Universitat de Vic, especialment perquè sempre em dona molta confiança, molta esperança veure que hi ha tanta gent jove que té tan bona resposta quan es plantegen temes d'emprenedoria. Així que començo pensant que tenim esperança, que tenim futur. El mercat de treball serà un mercat molt més dividit, molt més fragmentat, que aquest mercat serà clarament global. Tenim de preparar-nos i tenim de tenir competències per poder treballar amb empreses que potser sí seran catalanes, o seran de Vic, o seran d'Osona, o seran espanyoles, però que segur que treballen al món. Per tant, això és importantíssim, que tingueu la competència de poder entrar en aquest perfil d'empresa. Això perquè tingui èxit es té de fer organitzadament, perquè si es fa només amb idealisme i amb utopia, això no funciona. Tota aquesta gran línia d'emprenedoria social, a més es faci bé. Es faci bé perquè sigui sostenible, i perquè realment tingui èxit, perquè hi ha moltes iniciatives que poden fracassar simplement per estar mal organitzades, per estar mal planificades, per estar mal finançades, etc. O sigui, quan fem les coses com les hem fet sempre, anem més de pressa. O sigui, el temps sempre és una cosa que limita la nostra creativitat. No podem ser persones creatives si ens diuen sí, anem a generar idees però ràpid. Quan actuem per rutina, el nostre cervell el que fem és passar pels camins que ja estan il·luminats, pels camins que coneixem. I quan busquem idees creatives, el que fem és passar pels carrers que estan a les fosques. Incertesa, por, què hi haurà, curiositat també, de què hi trobaré. Quan dèiem aquesta capacitat de mirar, i per tant que se'ns acudeixin coses noves, jo ara aquí només faré un flash d'inputs, de coses noves que estan canviant, que només mirant al nostre voltant ja veiem que el món va a una velocitat tremenda i que les idees i oportunitats estan aquí fora. És clarament anem cap a una societat col·laborativa. Tot això ens porta a models de negoci totalment diferents. El fet que puguem compartir cotxe, que puguem consumir de forma col·laborativa, tot això és tan diferent del que hem vist fins ara. Tenim alumnes que venen de les diferents facultats, les 4 que tenim a la Universitat de Vic. En total són 80 alumnes que estan compartint un espai per crear noves idees innovadores que puguin tenir èxit en el futur.